Problemes del primer món, amb Gemma Ortiz, Pau Roger i Carlos Villafranca. Últimament estem donant moltes voltes. No tant. Bueno. L'últim va ser l'Aia, no sé ja. No, Arenys. és veritat. Hem estat a Arenys, I ara hem estat... estem a un escenari d'un teatre. És el lloc més estrany on hem estat fins ara. A més, estem a un escenari però és que no hi ha ningú. O sigui, hi ha un pati de butaques gegant aquí. Se sent el reverb? Se sent que és un lloc gran, sí. Ja ens agrada. Estem a l'escenari del teatre del Raval. Sí. A veure, que és un teatre Puesto parroquial. xulíssim. I estem amb la Rosa Badia. Què tal, Rosa? Hola, què tal? I un teatre amb taló, que a mi m'agrada. Sí, el teatre amb taló i taló vermell. Més no clàssic van pocs, impossible, sí. exacte. Denota qualitat. Sí. Estem al Teatre amb Rosa Badia, que és el nom del podcast que tu tens ara. Sí, jo he arribat més tard que vosaltres, Perquè em sembla que esteu ja per la tercera temporada, no? Sí. Sí. Efectivament. Enhorabona. Gràcies. Fem el que podem, No? Doncs mantenir-se és molt en aquesta professió. Sí. La Rosa Badia és una mitiquíssima periodista, diguem-ho així. És una periodista cultural de la ràdio catalana que anava cap a metgessa. Farmacèutica. Farmacèutica, sí. Més o menys. Però és igual, no em van voler. Però vas acabar a periodisme? Sí, perquè no em van voler, de No et van veritat. voler? No em van Home. acceptar. Però, aviam, en quin moment a la farmàcia et diuen... No, perdona. A la no. selectivitat. I vaig tenir va arribar la nota. No, i vaig tenir un disgust enorme, perquè a més el meu grup d'amigues anaven per biologia, per químiques, per tota aquesta àrea, Clar. i a mi no em van acceptar. I aleshores vaig patir un gran disgust, una petita frustració, Normal. vaig tenir un any d'impàs, vaig anar a la facultat i el que em vaig poder apuntar va ser a l'Escola de Traductors i Intèrprets. Ah, mira. També cosa curiosa. Vaig estudiar italià, cosa curiosa també. En lloc de posar-me a estudiar anglès, que és el que havia d'haver fet, doncs no, italià que és molt maco, sí, però potser poc pràctic. Segurament. I estant ja fent aquest curs, aquest primer curs de l'Escola de Traductors i Intèrprets a Bellaterra, vaig veure periodisme i em va atreure. Estava esperant a veure en quin moment entrava el periodisme. Sí, anava a dir, quin Doncs canvi. allà, i estant en el primer curs de periodisme, apareix la ràdio a través d'una companya que em parla d'un curs que es feia a Ràdio Joventut i aleshores sí que és quan poso el peu a una emissora de ràdio i dic, però si era això, era això el que jo buscava, si era això el que Tantes m'agradava. voltes, tanta farmàcia, Però tanta aquest moment de història. revelació és xulíssim, Sí. de dir, això és el meu. Perquè no tenia una vocació infantil, tot i que és curiós perquè jo recordo que quan els meus pares es van canviar de casa, i jo era petita, tenia 6 anys, la primera imatge que tinc jo d'aquella casa és la ràdio, és un aparell de ràdio molt maco d'aquests antics, d'aquests Alguna cosa clàssics. ja et tirava. Sí, no sé, o potser ara ho recordo perquè com la ràdio ha acabat sent la meva passió i el meu amor, doncs Has buscat una connexió he així buscat amb aquella pinces, connexió, no? Però la ràdio a més encara hi és a casa de la meva mare. I ja vas entrar directament a Ràdio Barcelona o no? No, era molt complicat. Ja, Era molt m'imagino, complicat perquè sempre ha sigut complicat. Bueno, era i és. Aquesta professió realment no ha canviat en això. Però és que a més en aquell moment només hi havia 5 emissores. Clar. Fixeu-vos, ara la quantitat d'oportunitats, ara per exemple tenim això. Ara no cal ni I una parlo en emissora. plural, tenim podcast, perquè el teniu vosaltres i el tinc el jo. tens tu, clar. És a dir, hi ha moltes maneres de comunicar-se, però en aquell moment només hi havia 5 emissores. Jo vaig anar a demanar feina a les 5. A les 5 picar em van dir que portes. no. Sí, Vaja. sí, que res de res, també habitual, oi? També ara. Sí. I aleshores vaig començar a buscar fora de Barcelona i on em van voler, on em van acceptar va ser a Manresa, que és on vaig començar, vaig estar uns mesos, no va arribar l'any, a partir d'aquí vaig sentir que feien unes proves a Ràdio Barcelona, m'hi vaig presentar i em van agafar. I allà està, molt bé. Sí. Menys mal que van recapacitar. Pot ser que fos el 78, això? Déu-n'hi-do. És el 78, efectivament, ho tinc present ara, perquè com m'he jubilat, ara he Clar, hagut de has hagut recordar, de- a veure, quin any vaig entrar a Ràdio L'informe Barcelona. laboral, no? Aquestes Sí, coses. la Seguretat Social i tot això. Doncs sí, el 78. I la prova la vaig fer el mateix dia que la va fer Jordi Hurtado Ostres. i ens van agafar els dos. Mira. Tal. Allà hi has fet de tot, has fet magazines, has fet radiofórmules a Sí, los 40... i a Cadena Dial. A Cadena Dial. Has fet el mitiquíssim Cap nen sense joguina, una marató Cada any, sí. Sí. increïble que... I t'has desvinculat una mica de la ràdio, però dius això, que continues fent podcast, ens has avançat que aquest any també presentes el Camp Nen, Sí, és sí, exclusiva sí. pràcticament. En exclusiva. No sé, però bueno. No sé, jo I has fet tots els papers de l'Auca? Realment, realment, sí, he presentat programes musicals, he gravat molta publicitat, vaig arribar a col·laborar fins i tot en un programa d'economia que a mi se'm dona fatal. Però vas dir que sí a tot i ja està. No, jo no deia que sí, No, et van enxufar allà. però bueno. el vaig fer.
i després molt vinculada bàsicament en els últims anys a tot el que té a veure amb la cultura, que és el que realment m'apassiona. Sí. Jo tinc una pregunta sobre el Cap Nen sense joguina, per què cada any? O sigui, és una cosa que deu ser molt personal teva, segurament, que vols anar repetint i que et deu agradar, et deu fascinar. Fascina, sí. Primera perquè estàs fent una feina útil i necessària. I necessària cada any, ho veiem cada any continuen arribant sol·licituds a diferents entitats que necessiten joguines, perquè hi ha molts nens que si no, no en tindrien, i després perquè viure aquella nit des de la ràdio, des de l'estudi Toreschi, amb la quantitat de públic que ve, amb la quantitat de convidats, de companys de professió, es viuen moments emocionantíssims, les licitacions... Per qui no ho sàpiga, és una gran subhasta que dura fins a les 3, o no sé fins a quina hora. Sí, ha arribat a durar gairebé fins a les 6 de la matinada, que és una bogeria, és una i que bogeria, no al final la gent es pica entre ells. No cal. La solidaritat, però portada a la competició, també, és una cosa molt... És una cosa que... I que amb moltes edicions darrere, o sigui... 56, aquest any farem l'edició número 56. Històric, sí. Nosaltres vam estar en un nen sense joguina, jo li vaig agafar el telèfon a senyora Ada Colau, aquella. T'ho juro. Que volia licitar, també. Hola, soc l'Ada, jo, quina... Ara què més? Perdona, ho sento. Sí, perquè sempre ve l'alcalde de la ciutat i ha vingut ella, com va venir Jordi Hereu, com ha vingut Clos, com és que és un han clàssic vingut de la nit de Reis. Sí, i esperem que aquest any també També us dic que per mi era absolutament desconegut fins que no vam estar a la SER, o sigui, igual és superconegut a Barcelona, però fora d'aquí... Sí, suposo que hi ha gent que ho té com a tradició, posar-ho de fons mentre prepara els xupitos pels Reis, o anar després de la cavalcada, passar-se per la ràdio i anar a escoltar una mica a veure què passava per allà, no? Sí, molta gent que t'explica, doncs, a mi m'hi portaven els meus pares, jo ara porto els meus fills, perquè esclar, amb 56 anys tots ens fem grans. I sí, es continua mantenint, a més aquest any tenim estudi Toreschi retocat, més maco que mai. T'agrada o no? Perquè he vist que és molt modern, potser massa. No sé si ha perdut una mica de fusta. Jo vaig fer, tenia fusta i tenia seients vermells, com aquests que tenim aquí al Teatre del Raval. No és molta pantalla, ara? Home, jo crec que també s'han d'adaptar les coses. Jo tiro a la nostàlgia, però jo crec que, sobretot des del punt de vista tècnic, com més s'avanci, com més millores hi hagi, millor que millor. Ara, una miqueta de fusta, no passa res, La fusta sempre acompanya, sempre va bé per sonoritzar, per donar escalfor. Sí, és veritat, sí. No, però és veritat que cada cop la ràdio és més tele, a vegades. Sembla que s'ha de gravar tots els programes. Avui estem en un lloc fantàstic i no ho estem gravant en vídeo. Això quedarà per nosaltres. Exacte, efectivament. El poder de la veu. I abans has dit que últimament vas començar, ja portes uns anys connectant amb la cultura. Ara estic fent l'enllaç amb el tema. Fes l'enllaç, molt bé. Com és que et vas començar a posar amb la cultura i especialment en el teatre? Mira, el teatre m'ha agradat, jo diria que des de sempre, des que un dia vaig anar, m'hi va portar al col·le, és a dir, que fa molts anys d'això, em van portar a veure Sòcrates al Teatre Poliorama, ho feia Adolfo Marsillà, que com sou molt joves no sé si sabeu molt bé de qui parlo, però era un grandíssim actor al que jo vaig poder entrevistar. A més, saps d'aquelles entrevistes que passen els anys, si recordes, perquè té una biografia que us la recomano, també molt interessant. I bé, jo vaig anar a veure aquell muntatge i em va fascinar, sortien tots amb túniques, vestits de blanc, sortien entre el públic i sortia Gerardo Malla, pare de Coque Malla, que aquest potser us sona una mica més. Doncs bé, és un muntatge que em va impactar. Des d'aquell dia el teatre em va agradar, vaig començar a anar al teatre i anava sovint, vaig veure els primers muntatges de Goll de Gom, Glups, recordo també sortir fascinada d'aquell musical i ja no he deixat mai d'anar al teatre, la veritat. I després m'agrada la música, llegir m'ha agradat també sempre. Clar, tu et van oferir, tinc entès, el Tot és comèdia, fa quants anys? Doncs l'he fet 16 temporades. 16 temporades, Déu-n'hi-do. Sí, i jo era oient del programa, perquè primer el feia Crisol Toà, després va haver canvis de programació i és quan hi entro jo, i que després, finalment, jo he acabat fent el Tot és comèdia també amb el Crisol, aquestes coses que passen a la ràdio. Casualitat o no? Casualitat, sí. Una persona fantàstica i un professional extraordinari. I jo l'escoltava i pensava, aquest programa és el que a mi m'agradaria fer. Jo estava fent aleshores nocturn, que era durillo, perquè era matinades ara no recordo si era divendres i dissabte o dissabte i diumenge, però matinades, que anava a la ràdio i estava el conserge
i jo. O el guàrdia de seguretat i jo. I ja està. I ningú més. No necessitaves a ningú més. Res, jo sí necessitava, però estava soleta. Però no et deixaven. No, sí, amb els oients, perquè parlava amb els oients, posava música, teníem entrevistes, però bé, era un programa molt solitari. I llavors t'ofereixen el Tot és Comèdia, programa cultural, és una mica un programa, tampoc no era cultural estrictament, sinó era una mica de Sí, un magazín de la vida, d'entreteniment, social, si vols, però perquè sí que és veritat, fèiem entrevistes a científics o a sociòlegs o a persones que ens semblaven interessants, però sí que no hi faltava mai ni el teatre, ni les sèries, ni I l'excusa perfecta per això, per seguir anant al teatre, suposo, per llegir, per això... Bé, l'any passat em vaig fer un tip de llegir que ara em noto, desgraciadament, que llegeixo poc. He de confessar que ara llegeix... No pares. Anava a dir. Gràcies Si per ens ha costat disculpar-me. quadrar Sí, és cert. No per res, Però és que l'any passat feia una secció molt maca, ara que parlem de sortir del nostre hàbitat habitual, si ara vosaltres ho feu també, cada setmana aneu a un lloc diferent, i cada setmana també vaig a un teatre diferent, l'any passat vaig fer una secció que a mi m'agradava molt, que es deia Allà on viuen els llibres, i cada setmana anàvem a una llibreria, i allà parlàvem amb llibreters, llibreteres, escriptors, escriptores, i m'ho vaig passar molt bé, però esclar, això suposava que cada setmana, com a mínim, t'havies de llegir un llibre per aquella secció. Després, si el convidat del diumenge també era escriptor o havia publicat un llibre, te n'havies de llegir un altre. Clar. Però aquestes hores que gastes te les han de pagar, perquè és feina, no? Això, bueno... Sí, documentació. Espero que no siguin llibres com els del Juego de Tronos, que són totxos per aguantar taules. No, tant com això no, però costa llegir-se 2 llibres a la setmana, veure una sèrie, cada setmana parlàvem d'una sèrie, t'havies de veure una sèrie, parlàvem de cinema, teatre... I en algun moment havies de fer el programa, no? Bé, exacte, i documentar-te, com tu dius, i escriure les entrevistes, tot i que tenia el Claudio Matas, que també m'ajudava, que fins al final dels meus dies no vaig tenir guionista, que fins als últims anys. Ho feies tu, eh? Sí. Encara no hem dit el tema. Nosaltres cada dia tenim una paraula que acostuma a ser una mica estranya o acostumem a fer molts anglicismes, però avui hem triat un terme nostrat. És molt bonica. És molt bonica, és una paraula bonica i ens agradava, i que és el terme... Bambolina, banda de tela o paper pintat que forma part del decorat teatral, habitualment penjada de les tramoies superiors d'un escenari. La paraula es fa servir, sobretot, en l'expressió entre bambolines i fa referència a aquelles feines no visibles, fetes entre vestidors o en segon terme. Bambolines, les bambolines, que no bambalines, perquè jo em pensava que era bambalines, però en català es veu que és bambolina. Bambolines. Mira, I em sembla que també es pot dir entre cametes. Clar, també cametes és maca. O cametes, sí. Pues ja que veníem a un teatre, vam pensar que és una paraula que també estranya, però nostra, i ens agradava com a expressió. I ja que estem al Teatre del Raval, cridarem a l'Albert. Albert! Ojo, un moment. Són directes. El cable Espera, que és té el massa cable llarg. Bueno, crec que arribes fins la porta. Espera, surt pel segon pis. Sí, perquè ja que ens han acollit tan bé... Mentre va venint, qui és l'Albert? L'Albert és el... Sí, presentem-lo. Exacte. L'Albert és encarregat una mica de premsa, de producció del Teatre del Raval. Comunicació, també. És la persona que ens ha facilitat que puguem estar aquí avui, i ja que ens has rebut, una mica de cunya publicitària. Bueno, per parlar de on som, què és el Teatre del Raval? Doncs mira, estem al Teatre del Raval, al centre del barri del Raval, molt a prop del Mercat de Sant Antoni. Som un petit teatre amb una programació estable que anem aquí el dia a dia anar programant espectacles de qualitat i tot el que podem oferir, sobretot tocant temàtiques de caire social i el que podem. Això és m'has dit abans, això forma part d'una parròquia, però vosaltres funcioneu per lliure. O sigui, el local sí que, la caixa, diguem-ne, sí que és d'una parròquia, però vosaltres teniu un funcionament a banda, no? Exacte. L'espai físicament pertany
a l'Arquebisbat de Barcelona, a la parròquia del Carme, que estem en paret, i de fa 15 anys el teatre va agafar l'espai per poder fer la seva programació estable. De fet, hi havia crec un cartell d'Orgasmos, una obra de teatre, això no sé si la parròquia ho aprova, però això demostra que vosaltres aneu per lliure. Sí, hem tingut cartells d'Orgasmos, de Tupper Sex, Miss Tupper Sex, de tot, i no hi ha cap problema amb la parròquia, al contrari, solen venir gent habituals, els parroquians que s'ha dit tota la vida, venen a veure els espectacles, quan estrenem, hi ha molt bona relació amb la parròquia. Quines coses teniu aquest Nadal? Què teniu preparat per aquests dies? Doncs mira, per la setmana que ve, per acabar l'any de la millor manera, tenim una cosa molt especial. És un espectacle musical que es diu M'envies un àngel o què, amb el Pep Sala i el Roger Pera, creat especialment per aquest cap d'any. I els tindrem els dies 28, 29, 30 i 31, i el 31 farem el cap d'any com cal, amb les campanades, el raïm, el cava... I la borratxera. A veure. Sí, és funció de canvi d'any, és a dir, s'estarà aquí molt bé. Exactament, estarem aquí a les 12, estarem aquí amb el Pep Sala i el Roger Pera. Molt interessant, molt recomanable. És una cosa molt especial, primera vegada, amb cançons les cançons de la vida, de la seva vida de cadascun d'ells, amb tot d'anècdotes, i és molt interessant. I després, ja quan estrenem el 23, hem tingut aquest últim trimestre un espectacle molt bonic que es diu Boja, un monòleg amb la Mariona Esplugues, que parla sobre les malalties mentals. Molt interessant. Li queden 2 funcions només aquí al teatre, els dies 14 i 21, molt interessant de veure-ho, i llavors torna la comèdia Elles, coses de chicas, per tercera temporada. Aquí al teatre més de 7.000 persones l'han vist en aquestes temporades, amb la Marc Cànovas, la Júlia Vicenç, la Raquel Camón, la Mireia... Bé, val molt la pena veure-ho per riure molt. I parlaves d'Orgasmos fa un moment, el dia 14 estrenem Coitus, la comèdia. Falta relacionat. Falta el carrer de Coitus. Aquí veig un patró, Vaja. Sí, aquí anem forts. Coitus és una comèdia que pretén ser no la continuació d'Orgasmos, però està en la línia perquè el seu creador és l'Òscar Contreras, que és el director d'Orgasmos, i també tenim el Roger Pera dalt de l'escenari i la Carla Lladó, per riure, un espectacle per riure molt. I això són les novetats que tenim. Perfecte. Superbé. Doncs això, moltes gràcies per deixar-nos gravar aquí, la veritat és que heu sigut molt amables amb nosaltres, i ja està, i queda dit, i alguna haurem de venir a veure, la veritat, perquè ens ho has venut molt bé. I tant, vosaltres i tots els oients, tothom ha de venir, només han d'entrar a la web del teatre i allà veuran tot el que tenim i poden comprar les entrades i venir a menjar el raïm i a fer gran festa. I ara demanaria un aplaudiment, però està a la sala buida, però un aplaudiment per l'Albert. M'estic aplaudint jo mateix. És que és l'únic que té les mans lliures. Gràcies. Merci, Albert, tornem amb la Rosa. Gràcies. Mira, jo perquè ja tinc entrades per emborratxar-me en un altre lloc, si no... Però no és mal plan, Com a consumidor habitual de teatre, dius això, no? Que cada setmana, tranquil·lament, vas a una obra de teatre. Una com a mínim em toca perquè tinc un podcast setmanal i bé, de vegades 2. He tornat a veure La Calòrica, per exemple, de què parlem mentre no parlem de tota aquesta merda, i bé, si la primera vegada em va agradar, la segona encara m'ha agradat més. La veritat és que porto una ratxa de veure espectacles d'aquells memorables. No passes per casa, Bé, ara que ho dius, Déu-n'hi-do, vaig veure Juan Diego Boto, tot el que s'ha dit, i més. I ara amb el podcast fas una mica això que fem, que és anar a un teatre i buscar un raconet i entrevistar
gent de la cultura... Allà mateix, no és que te recomanis coses, sinó que vas directament i allà graves a puesto. Sí, i mira, per exemple, jo recordo l'altre dia quan érem a la sala Versus, ara que parlàvem amb el director d'aquí del Raval, no? Doncs allà, per exemple, el director o codirector de la sala Versus Glòries, m'explicava, no sé si ho heu notat, vosaltres, si no, fixeu-vos-hi, quan aneu al Versus, té una olor especial aquest teatre. Diuen que tots els teatres fan una olor especial, però aquest és que la té perquè tenen un perfum, han creat un perfum especial pel teatre. O de Versus. O de Versus. Sí. I t'assabentes de coses molt curioses. I com veieu, les converses són diferents. Si estàs a un estudi que si estàs a un lloc càlid, i més si vas al seu terreny, al terreny on estan els actors, les actrius, directors. Per exemple, al Poliorama vaig estar al camerino de l'Enric Cambrai i estàs envoltat de tot el vestuari de pares normals. Doncs és una altra cosa, surten un altre tipus de temes, hi ha un altre to. T'agrada aquest tipus de ràdio, de format, ja ho feien amb les llibreries? Un reportatge, però entrevista. Sí. M'agrada complicar-me la vida. Està bé. Perquè és més fàcil que vinguin a la ràdio, graves l'entrevista, fas l'entrevista en directe i ja està, però és bonic. No, però és això que dius, que dona una cosa diferent. La gent està més suelta, està més a la ràdio, és com més institucional, no? Mira, els últims he estat amb la família Travi, amb la família Pla-Solina, és a dir, amb l'Oriol Pla, la Diana Pla, la Núria Solina, el Quimet Pla, fantàstics, a la B, que és un espectacle fantàstic i ells meravellosos. Tot és comèdia en la vida, al final? Sí, a més nosaltres ho dèiem amb aquest tot és comèdia. Al final tot és una mica relativitza una mica la realitat, perquè, i a més heu viscut uns anys també complicats a nivell polític, però... Polític, pandèmia, de tot. Clar, és veritat, la pandèmia, us veu haver de buscar la vida, però al final... Sí, mira si ens la vam haver de buscar, clar. Tot és comèdia, programa cultural, pandèmia, tot tancat. Tot tancat, clar. Sí, però com els artistes i els creadors no paren de crear, van sorgir un munt d'iniciatives i de coses molt interessants, és a dir, que vam tenir continguts. Des de casa o el que fos, de tota manera, sí. Una mica massa, potser, perdó, una mica massa coses van passar durant la pandèmia. Com més millor. Sí, jo també penso com més millor i després tu ho tries, tampoc estàs obligat a veure-ho tot i que de vegades ens autoimposem això, a mi em passa, ho vull veure tot, vull estar al corrent de tot. No es pot, crec que no es pot, ja hem decidit que no es pot, per tant ja... En relació d'això que estàs dient, anava a fer una pregunta, que és, jo moltes vegades, jo vaig al teatre però no tant, evidentment no tant com tu, és impossible, però no tant com molta gent. I quan em poso a buscar una obra, hòstia, no sé quina triar, perquè totes em semblen bé, perquè evidentment les venen bé. I llavors, amb quin criteri m'hauria de guiar jo per triar una obra de teatre? Bé, home, quan portes molts anys veient teatre, tu ja saps, no sé, una obra que dirigeix Julio Manrique. Hi haurà una que t'agradarà més, una altra que t'agradarà menys, però un mínim de qualitat hi haurà. Jo el dia que vaig anar a veure La Trena no sabíem que em trobaria... De fet, tampoc coneixia bé la història. Tinc entrades, no em facis spoiler, que tinc entrades. Boníssima. Però clar, veus aquell repartiment d'aquelles actrius, dius, amb Clara Segura dirigint, és que segur que ha d'estar bé. Una mica et vas guiant, però també has de sortir-te dels noms més habituals i del que és més conegut i has d'intentar també donar opció i oportunitat a aquells que potser no són tan populars i anar-los a veure per saber si són interessants o no. Abans mencionaves La Calòrica, per exemple, que és una companyia que ara és fantàstica, tothom parla de La Calòrica, però fa uns anys que ningú els coneixia, però van començar a fer obres i es veu que és fantàstic. Tot. Firefly, jo em sembla que va ser la primera que vaig veure. Ocells, que estarà al Poliorama, que serà molt curiós perquè estaran al Poliorama i estaran al Borràs, estan fent gira per Espanya, estan ja creant un nou espectacle, però sí, la gràcia és això, anar-hi quan comencen i veure per on aniran, no? A vegades potser triar un puesto, no?, directament. Sí. Vull anar en aquest teatre i a veure què fan allà, no? Tu vas a la sala Flyhat i l'encertes sempre. Sempre l'encertes. Una sala petita, que treballen bé, que tenen bones propostes. És que hi ha llocs que no et deceben. Allà vaig anar a veure La pell fina, es diu, no? Maquíssima, sí. Em va encantar. Fantàstica. I és una sala que hi caben allà. 40 persones, sí. I estàs, és que te'ls menges
penges els actors, perquè els tens a dos files, tens actors. I que per ells és impressionant, actuar i veure't així com ens estem veient nosaltres ara les cares aquí a l'escenari. Doncs amb ells els hi passa això. El cinema no ho té, això, clar, les pantalles és la gràcia, suposo. De fet, el cinema, com més a prop estàs de la pantalla, pitjor, perquè veus a Clint Eastwood de 5 metres la cara. I després el teatre també és maco, i sobretot quan són espectacles que agraden, a mi me passa amb el de Juan Diego Botto, es crea una relació també entre els espectadors. Jo ja anava sola, vaig anar a Terrassa a veure'l abans que vingués aquí al TNC, perquè l'havia d'entrevistar i si no, no podia fer l'entrevista sense veure l'obra, naturalment. I jo vaig anar sola, però jo em vaig connectar amb els espectadors, vaig connectar amb les emocions dels espectadors. A més, com és un espectacle que ell baixa i ens fa preguntes i tot, doncs es crea una cosa que amb el cinema això no passa, tot i que també és fantàstic. De sincronitzar emocions amb tothom, perquè clar, vull dir, tothom està vivint la mateixa experiència i en el mateix moment irrepetible, no? Sí. Jo em sento super desplaçada perquè crec que fa 2 anys que no vaig al teatre. Home! Doncs torna-hi, va. Soc pobra. Sí, crec que vaig anar a veure Escape Room, l'última que vaig veure. Amb mascareta encara, imagina't. Es tracta de buscar ofertes, que n'hi ha, però entenc que no tothom s'ho pot permetre. No, és que no tinc ni temps ni diners, sobretot temps, però cap de les dues coses. I vull anar, però m'agrada molt. Propòsit de cara al 2023? O aprofitar que si et veu el teu aniversari o alguna cosa, escolta, regala al teatre. Tens raó. Mira, ja t'he solucionat aquí. Rosa, tu t'has jubilat, però no t'has jubilat pràcticament, si és que estàs més activa que mai pràcticament, i em va fer molta gràcia fer un tuit quan et vas jubilar que deies, diuen que jubilació ve del llatí jubilare, és a dir, expressar alegria. Tu vas entomar així, no? Entenc? Exacte, perquè és una etapa que jo intentaré aprofitar-la tant com pugui. Per això, precisament, perquè arribes a una edat que, com no t'espavilis, adéu-siau. De moment ho estàs complint, estàs aprofitant fins l'últim minut, segurament. Sí, ho intento, de veritat que sí. Està molt bé prendre-s'ho així, la veritat. Sí. I sobretot perquè no he deixat del tot la ràdio, que a mi, quan pensava, perquè feia molt temps que hi pensava, jo veia que anaven passant els dies i els anys i arribava l'edat de jubilació, i em feia impressió. Però quan em van proposar que podia seguir col·laborant a Ràdio Barcelona, on jo havia estat des de l'any 78, com tu abans recordaves, és a dir, 44 anys, doncs dic, si puc tornar aquí de tant en tant, continuar veient els companys, fent alguna coseta, bé, endavant. I això ho seguiràs fent fins que et cansis? Fins que em deixin. Fins que et deixin. No fins que et cansis, fins que et deixin. Això vol dir que abans et diran que paris, que no que et cansaràs tu de fer-ho. Segurament. Aprofitem per dir que avui fem el nostre programa número 50. Ojo, alerta, ja portem 50. Posa música d'aniversari. Hòstia, ara he d'editar-ho. Aquest número que és una mica rodó, per fer una mica d'agraïment, volem estar agraïts amb la Llama, perquè ens han acollit 38 entregues d'aquestes 50. El Carles ha fet números. He fet números. Sí, has fet números. I hem de dir gràcies a la Llama. Gràcies, Llama. Gràcies a la Llama. Quique, moltes gràcies. Bé, també li donem les gràcies als 34 convidats que han vingut, no? Al llarg de 50 edicions. Queda com... 50 edicions, que bé. Bueno, ja que les fem, aprofitem-ho. Sí. Bueno, jo hem après molt d'aquesta gent. Jo he après moltes coses. Sí. Això és veritat. Paraules molt estranyes. Sí. Sobretot. Primer còmics, després cada cop ho estem diversificant més. Però merci a la gent que ho ha fet possible i als que ens heu anat seguint. I ja que estàvem, aquesta dia especial, i ja que estàvem amb la Rosa Badia, que ve del món de la publicitat, també que ha fet publicitat, no vens del món de la publicitat, però has fet publicitat, de fet, ets la veu de El Corte Inglés. Sí, ho vaig fer durant molts anys. Bueno, és veritat, ja no? I del metro. Sí, jo us guio per totes les parades. Per si esteu despistats mirant el mòbil, jo us vaig recordant. Pots dir pròxima estació Girona? Sí. Exactament. Propera estació Girona. Veus? És que quina edició. Home, si no malament, no és? Exacte. Entenc que has fet també molta publicitat, tot venia per la teva vinculació amb la ràdio. Sí. Vaig començar, la primera feina que em van donar a Ràdio Barcelona és gravar publicitat.
I t'agrada o et va agradar o era una cosa que feies? No, m'agradava, sí. La veritat és que sí. Clar, deu tenir la seva gràcia. I a més ser la veu de, per exemple, el Corte Inglés. Has creat una identitat per una marca que et coneix. A tot Espanya, eh? No, aquí, perquè a més jo ho feia en català, precisament. Doncs ja que hi som, i fem un petit atracament, ens agradaria que gravessis el nostre nom del programa i la intro, que fins ara la feia la Vins. Des d'aquí, gràcies. També no li hem donat gràcies. Gràcies perquè ens ha servit durant 50 programes. A la Vins i a la Mercè, que és la que llegeix les nostres definicions, també. Però ens agradaria que ho diguessis tu, per tant... Però ja sabeu que això, quan es grava un estudi, es fan diverses preses. Com es fa? Tu pots fer-ne diverses, també, ara. I normalment el client després tria. Tu vas fent diferents entonacions, més natural, més... En aquest cas, els clients no tenim gaire criteri, tampoc. No, però em podeu corregir, que a mi una de les coses que t'ho dic de tot cor, us ho dic de tot cor, que sempre m'ha agradat i he agraït, quan algú m'ha corregit alguna cosa a la ràdio, sempre ho he agraït. Si és per millorar, sí, coses que deia malament, doncs això, fes-ho així, repeteixes molt aquesta paraula. Clar, hi ha gent que s'enfada, segons com, hi ha gent que li dius una crítica i s'enfada. I jo al contrari, ho agraeixo moltíssim, perquè és per meu bé, és per millorar, és perquè sigui millor. És a dir, que estic oberta a tot tipus de correccions i indicacions. Com ho voleu? Mentre diguis bé els nostres noms. La Vins ho fa. Problemes del primer món, amb Gemma Ortiz, Pau Roger i Carlos Villafranca. Però si ho feu molt bé vosaltres. Una mica com el metro, com la veu del metro. A veure, fem silenci perquè això quedi net. Problemes del primer món, amb Gemma Ortiz, Pau Roger i Carlos Villafranca. Jo crec que bé, eh? Està bé, però s'ha sentit un soroll. Fem-ho així ara més natural, més així, més de... Problemes del primer món, amb Gemma Ortiz, Pau Roger i Carlos Villafranca. Molt bé. M'ha agradat més aquesta, eh? Voleu que em faci una altra per veure... Només problemes del primer món, que acabi baix? Problemes del primer món. Perfecte. És que clar... És que ho tenim, eh? Què ves? Li dono a Carlos una indicació de merda que jo no he entès. Ho pots fer més divertit? Això em costarà més, perquè no sóc actriu. A veure, provem. Per exemple, jo vaig intentar també fer doblatge, que et penses... Quan ets molt jove et penses innocent de tu. Bé, vocalitzo, si fa no fa, tinc una veu si fa no fa agradable. Ves a fer doblatge primer, que és un món bastant inaccessible. Això ja d'entrada. Hi ha famílies. Hi ha famílies i és un món una mica complicat, però és que a més són molt bons. La majoria són molt bons. Exacte. I jo no servia. Quan no ho fan aquests, aleshores és quan diem ai, que es fa el doblatge, que és dolent que és el doblatge. No, si és bon o molesta. Que es nota que ho fan ells en català i en castellà, o sigui... Per això, que si tu ara em dius divertit, doncs no em sortirà, ho puc fer més riallera. Això sí. Problemes del primer món, amb Gemma Ortiz, Pau Roger i Carlos Villafranca. Això és d'anunci de xocolates del Corte Inglés. Això, Ferrero Rocher, a la planta 7. Perquè tu, actriu... A mi em té fascinada, perdona, ara que parles d'això de xocolata, és que l'altre dia els vaig fins i tot comptar. Estava sopant i estava mirant l'Intermedio. En una pausa publicitària, de minuts i minuts d'anuncis, que me n'alegro per ells, perquè això són diners. Bona senyal. Però és que tot eren perfums. Em vaig comptar, no sé si 10, 12, i tots eren en francès o en anglès. Sí. O de rebé, I a més no et venen res, no et poden explicar quina olor fa. Et venen experiències. Et venen experiències. La d'en en cavall. Deu ser que funciona, això també segur. Però se'ns veu el llautó d'una manera terrible amb aquestes. Quan s'acosta el setembre, anuncis de fascicles. Quan s'acosta el no sé què, anuncis de joguines. No compraràs torrons a l'agost. No, però un anunci de torró, molt bé, però perfum te'l pots comprar cada dia de l'any. Colònia te'n poses tot l'any. O no te'n poses mai o te'n poses tot l'any. Exacte. És com que ja se'ls veu massa. Bueno, una mica més sobre... Tu no has volgut ser actriu de teatre mai? Sí. I no va anar bé o com? No. De petita, em va durar molt poc. De petita, sí. I fins i tot vaig escriure a un actor, que no sé si era Pedro María Sánchez, vaig arribar a escriure un actor i tot. Sí, jo volia ser actriu. De fet, la primera, que mira com acaba lligant tot, la meva primera vocació
va ser aquesta actriu. Sí. Mai és tard, oi? No tinc qualitats, de veritat. Ara que he vist molt teatre, me n'adono que no, que millor que no. Saps el que és bo? Ara va ser Nadal uns pastorets. A vegades és passar-s'ho bé, però que no cal que surtis aquí a Teatre al Raval. Ràdio Barcelona fa una cosa molt maca per Nadal, que cada any fan una obra, i jo he intervingut l'any passat dirigida per Mario Gas, que imposa. O dirigida, qui ens va dirigir? Espera, a més de... el David Selves, que el David Selves em va fer una indicació molt graciosa. Doncs mira, això la Cerdà ho faria així. I tu, clar, però... No soc la jo soc la Badia, no soc la Cerdà, no? Molt bé, sí. Però és maco, que et dirigeixin noms com aquests, i te n'adones que és molt difícil, molt difícil. Clar, tu sempre ho has vist des de l'altra banda, que és la banda de la crítica, que has de... Bueno, també és molt interessant i també és molt... Jo crec que és molt difícil també fer crítica i no... Clar, no enfadar molta gent... Jo soc com el Figueres, jo de crítica no en faig perquè no estic... I en el meu cas, ell sí en podria fer. Jo no estic prou preparada, sincerament, no és falsa modèstia, és que sincerament no estic prou preparada. Jo comento i jo parlo amb la gent que fa teatre. Del que t'ha agradat, del que no t'ha agradat... Exacte, i del que no m'ha agradat no en parlo massa, la veritat. Millor. Sempre... Menys gent et mirarà malament. Menys jardins. Exacte, menys jardins. Doncs moltes gràcies, Rosa, per haver vingut, per repassar la teva trajectòria i fer-nos el jingle del podcast. Doncs que en feu 50 més o més. Sí, si algú ens el compra, en podem fer 100 també. Anirem a picaportes. Sí, s'ha d'insistir. Sí. Home, ara que tenim el jingle d'en Rosa Badia, podem anar-hi a Ràdio Barcelona. Al metro, com a mínim, podem anar. Moltes gràcies. Un plaer, he estat molt a gust amb vosaltres. I bon Nadal, i bon any, i molta sort també amb el teu podcast. Exacte. Gràcies. Ens escoltem. Exacte. Adéu.